La microbiologia del nostre entorn. Tot i que la microbiologia és una ciència jove, uns 300 anys comptant des de la primera observació d'organismes microscòpics, l'ús de microorganismes per al benefici propi no és tant. Des de temps immemorables, l'ésser humà ha fet ús d'aquestes formes de vida per exemple, la fabricació de diferents aliments fermentats, com el pa i el vi. De fet, ni tan sols és un fenomen exclusiu de l'ésser humà. Les formigues talladores de fulles no se les mengen, sinó que les usen com a un substrat per a cultivar fongs dels quals s'alimenten. No obstant, els grans avanços tecnològics actuals han permès un estudi més profund de les propietats del variat món microscòpic i de l'ús que aquestes podrien tindre per a l'activitat humana, resultant en el sorgiment d'un gran nombre d'aplicacions emergents per a la microbiologia. Aquests poden metabolitzar nombrosos compostos químics. Microorganismes com els fongs entomopatògens poden dur a terme un control biològic de la collita. Aquests són capaços d'infectar i provocar malalties que causarà la mort de la plaga agrícola. D'altra banda, la indústria farmacèutica fa un ús extens dels microorganismes, ja sigui en l'obtenció d'antibiòtics com la penicilina secretada pel fong Penicillium o la fabricació d'enzims o suplements, com la insulina, per mitjà de bacteris recombinants. Els microorganismes també juguen un paper important en el sector energètic, ja que s'encarreguen de la descomposició de la biomassa en el procés de producció de biodiesel. Un cas especial particularment és el de la bioremediació. És una disciplina científica que es basa en la utilització d'agents biològics en un medi contaminat per tal de degradar els contaminants d'origen orgànic o extreure'n els d'origen inorgànic. Els fongs, bacteris i enzims derivats poden canviar l'estructura dels contaminants, transformant-los en subproductes inofensius com l'anhídrid carbònic i aigua o productes insolubles per tal de separar-los del medi de manera més eficaç. Tots els contaminants que poden ser degradats o transformats per els éssers vius poden ser eliminats mitjançant la bioremediació. Existeixen tres procediments. La degradació enzimàtica. Empra enzims de bacteris alterats genèticament. La remediació microbiana. Col·loca microorganismes directament al lloc contaminat. Quan s'empra aquest mètode, es mescla amb altres nutrients per accelerar el procés. I la fitoremediació. S'utilitzen plantes per netejar ambients contaminats. No obstant, és un camp d'estudi nou que s'ha de perfeccionar molt per a donar resultats notables, però que obri les portes a una nova branca d'investigació que puga resoldre la problemàtica mediambiental actual.